L'alcaldessa, els regidors de l'Ajuntament i representants d'altres municipis han rebut a la consellera d'Esports, Lola Johnson, a les portes de la zona esportiva. La representant autonòmica està l'encarregada d'inaugurar les instal·lacions de la nova ciutat esportiva. A l'espai on es trobava l'antic poliesportiu s'ha fet una forta inversió per part de la Generalitat. La primera parada està a l'edifici central de la ciutat esportiva. La consellera ha firmat així en el llibre d'honor del poble. Després, començava el recorregut per les instal·lacions. L'edifici central el formen la recepció i els vestuaris de tot el complex. La visita ha permès veure també la nova graderia que tindrà el futur camp de futbol de la Pobla. Ara només té 4 altures, però a canvi guanya en llargada a l'ocupar tot el terreny de xoc. D'ací s'ha visitat el pàrquing soterrat amb capacitat per a prop de 100 cotxes i amb el qual es vol evitar que el funcionament de les instal·lacions col·lapsi els carrers del voltant. Una visita que continuava per les 3 pistes de tenis que formen part d'esta primera fase de la ciutat esportiva. Són 3 pistes de xespa artificial que se sumaran a les de ciment que hi ha junt al pavelló. Hola. ¿Qué tal, campeona? T'agrada, Estaves ahí tú més contenta que tot, ja t'han vist? A la porta de l'edifici central esperaven diferents grups d'esportistes que han volgut fer una xicoteta exhibició de les modalitats que s'ensenyen a la Pobla. Tot seguit s'ha descobert la placa commemorativa d'esta inauguració. La consellera de Cultura i Esports, Lola Johnson, ha aprofitat la seva intervenció per destacar la importància d'invertir en esports. Esta obra té un pressupost de més de 4 milions d'euros i s'ha finançat a través del Pla Confiança de la Generalitat. La Generalitat Valenciana aposta per fer instal·lacions que siguin modernes, que siguin eficaces i que puguen ser disfrutades al màxim per als veïns. Estos plans, com al que correspon a aquesta infraestructura, este pla d'infraestructures productives, el que vol és donar la millor resposta possible als ciutadans. Jo crec que aquesta instal·lació és un bon exemple d'això. És una activitat molt demandada, en aquest cas, en relació amb l'esport en aquesta ciutat, en aquest poble que tant en sap de deportistes i per això és cuna de campions. És una instal·lació pràctica, còmoda, eficaç, que concentra moltes disciplines al mateix voltant. Jo crec que aquesta és la resposta que les administracions han de donar als nostres veïns. Una inversió que agraïa l'alcaldessa, contelles a valorar la transformació que està tenint aquest espai esportiu, que està convertint-lo en un referent. És un dels objectius que portàvem el Partit Popular en el nostre programa electoral i era al final intentar agrupar totes les modalitats d'esport. Jo crec que la ubicació és una ubicació ideal perquè és una ubicació on hi ha molts metres, on ja teníem instal·lacions, que al final se tractava d'aprofitar les sinergies de tot, del pavelló, de la piscina i seguir donant, engrandint aquests servicis que ja tenim. La ciutat esportiva va ser una demanda de l'Ajuntament a la Generalitat a través del Pla Confiança per centralitzar així la majoria de l'oferta esportiva de la Pobla.